Hola patapums! Què tal? Bé, avui vaig a fer un vídeo que, sent patapum pam pam un canal sobre música o educació musical o whatever music, com és possible que encara no estiga el tag de les 20 cançons? Why? Així que, endavant. El tag consisteix en unes 20 preguntes en les que has de contestar amb la cançó que va amb la pregunta. Vale? Així que aquestes són les cançons que he triat, però he de dir que ha sigut molt difícil. Cançó favorita. La meva cançó favorita de sempre, des de la meva adolescència és Clocks, del grup Coldplay. Lights go out and I can't be saved. Tides that I tried to swim against brought me down upon my knees. Oh, I beg and please, singing. La segona cançó és Cançó que odie. Mira, justet la van ficar en les festes del meu poble, en el sopar de quintes, i bueno. Cançó que m'entristeix. He triat dos. He triat la de Blink 182, Blink 182, que deia en la meva adolescència, que es diu I Miss You. Where are you? And I'm so sorry. I cannot sleep, I cannot dream tonight. I need somebody and always this sick, strange darkness tonight. Don't waste your time on me. You're already the voice inside my head. I la segona és del grup Paramore, The Only Exception. Jo i el meu anglès. You are the only exception. You are the only exception. You are the only exception. Cançó que em posa feliç. Mira, no sé per què és, crec que sí, que és perquè és quan vaig iniciar-me en el món festivalero, que m'encanta, he de dir, tinc un blog dedicat a això, però fa molt de temps que no l'actualitzo. Em fa una miqueta de vergonya admitir-ho. Aquesta cançó, quan l'escolta, és com, vamos, motivació a tope. Cançó que em recorda algú, A tu lado, de Manolo Tarancón. Y que sigas a mi lado, sabes que me gusta hablarte, no te alejes demasiado, no te alejes demasiado. Cançó que et recorda un moment en concret. Festival de les Arts, en el concert d'Izal, quan van tocar el baile, crec que va ser quan van explotar tots els focs artificials i va ser brutal. Bailando hasta que todo acabe. Ya no importa lo que digan, ni menos lo que callen. Cançó que et saps de pe a pa. Jennifer dels Catarres. Oh, Jennifer, anirem a Polaris dos junts i lluitarem pel nostre amor prohibit. Oh, Jennifer. Cançó que et fa ballar. Dancing Shoes de Arctic Monkeys, però la versió de Ritmos del Mundo. Don't you know the lights are flashing down in here tonight? And so my exchange a glance. Cançó que t'ajuda a dormir. Caribbean Blue de la senyora bendita Enya. Cançó que t'agrada en secret. Bueno, jo crec que tot el món sap que jo de xicoteta era fan de les Spice Girls.
De fet, em vaig comprar la meva primera Super Pop perquè venia una carpeta de les Spice Girls. Ho tinc així, gravat a foc. Bueno, no és la típica dels Spice Girls, sinó Say You'll Be There. Cançó que t'identifique dentro de ti del señoríssim Raiden. Los vicios dicen más que las virtudes y a mí me dicen más las cicatrices que las pieles mujeres que hablen sin pelos en la lengua con labios de carmín. No quieras ser un maniquí de buen ver y mal oír, que tendrá mucho que ofrecer pero nada que decir. Una sonrisa prociden y dientes perla marfil, con gracia al caminar pero sin... Cançó que abans estimaves i ara, pues, ja no. Happy, de Pharrell Williams. És que l'he escoltat tantes vegades que és que ja ni me motiva i m'encantava, O sea, hores escoltant-la, però... Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Cançó del teu disc favorit, Asuntos Delicados de, altra vegada, Izal. Se me hace igual y mientras tanto gritas, dejaremos de lado los posibles asuntos delicados de mi vida y de quien bien claro que será imposible decirlo otra vez. Cançó que pugues tocar amb un instrument. Cançó que t'agrada cantar en públic. Pues mira, últimament estic cantant molt la... M'agrada la tardor perquè els arbres es despull. Cançó que ningú espera que t'agrade. Fast Love de George Michael. Això es deu a ma mare. O This is a song about ping pong de Operator Please. It's just a song. It's just a song. It's just a song. It's just a song. It's just a song about people. Cançó que em recorda la meva infància. Toma mucha fruta de Bon Bon Chip. Viva Bon Bon Chip! Cançó que t'agradaria que sone en la teua boda. I Just Can't Stop Loving You del senyoríssim rei del pop, Michael Jackson. I just can't stop loving you. I just can't stop loving you. And if I stop, then tell me just what will I do? Cançó que t'agradaria que sone en el teu funeral. Claríssim. A Chilipú de Dolores Vargas. Bueno. Cançó que t'agrada que sone quan vas conduint. Mira, us diré una cosa. No conduïsc. I res patapums, fins així el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, jo m'he divertit molt fent-lo. Ara, editar-lo serà una altra història. M'ha explotat realment el cap fent el 20 Songs tag, o el tag de les 20 cançons. Així que hi haurà un pròxim, pense. I això és tot. Podeu seguir-me en Instagram, en Facebook com patapumpampam, podeu subscriure-us i donar-li a like, val? Adeu patapums!